Pupi fa nous amics. És el primer dia d'escola. Els xiquets són al pati jugant a la pilota, a tocar i parar, al sambori. De sobte... Barra-bum! Un gran soroll se sent des d'un racó del pati. Els xiquets corren cap a on s'ha sentit el soroll. Mireu! Un ou metàl·lic! Diu Neus, una xiqueta amb molta imaginació. No és un ou, és una nau espacial! Diu Pau. En un no-res s'obri una porteta i ix una pilota de color blau que comença a botar per tot el pati. Ei, mireu! Una pilota! Exclama Jaume. No és una pilota, és un xiquet blau! Crida Pau fixant-se bé. Té dues antenes i és de goma! Explica Jaume. Tots l'envolten. Neus s'hi acosta. Mira que pegues bots, eh? No et fas pupa amb tant de bot? Pregunta Neus. No es diu m'he fet pupa, es diu m'he fet mal. Diu Pau. Però al xicotet extraterrestre li ha agradat la paraula pupa, perquè es pareix al so que fa son pare quan bota. Pom, pom, i intenta dir-la també ell. Com et dius? Li pregunta Neus. Exclama satisfet per haver aconseguit dir la paraula. Es diu Pupi. Informa Neus a la resta de xiquets que comencen a acostar-se. Es diu Pupi. Es diu Pupi. Repeteix Pupi assenyalant Neus. No, tu ets Pupi. Corregeix Pau. Tu ets Pupi. Repeteix ell divertit. Els xiquets es posen a riure. Lila, la mascota de Pupi, també riu. Neus li presenta els seus companys. Pupi repeteix el nom de cada un amb facilitat. És molt llest! Diu Neus bocabadada. De sobte, arriba un grup de xiquets. És la germana de Pau i els seus amics, que en veure'ls reunits volen saber què passa. És molt bonic! Diu Clara mentre li fa una carícia. Pupi no ho entén, però sent cosquerelles de felicitat a la panxa per haver trobat uns amics tan bons. De sobte, el botó que té a la panxa es posa de color taronja. Que bonic! Jo vull un botó igual! Exclama Mireia, que sempre ho vol tot. Neus està segura que s'ha posat taronja perquè està content. En eixe moment arriben Carme, la mestra, i Concha, la conserge. Tots volen donar-los informació sobre Pupi i al mateix temps els fan 1000 preguntes. Es pot quedar a l'escola? Pot viure a la nostra classe? Me'n puc emportar a casa? A quin planeta deu viure? Creieu que té poders? Sona el timbre i els xiquets es posen a la fila per a tornar a classe. Pupi està espantat. No es vol quedar a soles i el seu botó es posa de color morat. Carme, per favor, deixa que vinga amb nosaltres. Demanen els xiquets. D'acord, que se'n vinga. Diu Carme. Els xiquets fan un lloc a Pupi a la fila. Ara Pupi està molt content i el botó que té a la panxa torna a ser de color taronja. Que arriba Pupi des del planeta Blavós. Ben amunt les mans que ja és l'hora de